Hola, en el capítol d'avui parlarem dels reis agraris, que ja sabeu que també s'anomenen reis preetruscos. Jo no sóc partidari d'incorporar-hi Ròmul en aquest grup de reis perquè considero que Ròmul és un personatge absolutament mític. En qualsevol cas, Tit Livy ens explica a la seva obra Apurbe Condita que, al final del seu regnat, un dia va ser arrebatat al cel on va ser convertit automàticament en Déu. El seu successor va ser Numa Pompili. I aquí ja comencem a trobar elements històrics, però també alguns elements mítics. Per exemple, es diu que estava casat amb una nimfa del bosc, que no vivia amb ell, sinó que ell de tant en tant l'anava a visitar al bosc sagrat on vivia la nimfa. En qualsevol cas, la tasca fonamental del regnat de Numa Pompili va ser posar en ordre l'enorme complexitat de rituals religiosos que hi havia a Roma. També se'ns diu que va ser el primer que va construir temples a Roma. Així, Numa Pompili potser era més sacerdot que rei. És això una disminució de la seva importància? Bé, haurem de dir que no és que tingués massa poder, era un primus inter pares, és a dir, un destacat, prestigiat, però igual a tota la resta dels seus conciutadans. De totes maneres, la unificació dels rituals religiosos no és cosa de broma. És el primer pas per a la cohesió de la ciutat. No oblideu que Roma estava formada per 3 tribus amb 2 cultures clarament diferenciades, per una banda la cultura llatina sabina i per l'altra banda la cultura etrusca, i era important doncs unificar aquest poble per garantir l'èxit de la ciutat. El seu regnat va ser llarg, va ser pacífic, sobretot enfocat cap endins, enfocat cap a l'organització de Roma. El successor de Numa va ser tot el contrari, va ser un rei bel·licós, Tullus Hostili. I aquí m'aturo un moment i parlo dels sobrenoms dels reis, perquè fixeu-vos, la segona paraula del nom no és el cognom, sinó el sobrenom. Per exemple, Pompili significa abocat a la pompa, al ritual, a l'organització. En canvi, Hostili és evident, vol dir hostil, bel·licós. Tullus Hostili va declarar la guerra a Alba Longa, la ciutat de la qual provenien els joves que havien fundat Roma, la mare, entre cometes, de Roma. Es diu, i no m'aturaré gaire en aquesta història perquè és un mite, que la guerra entre Alba Longa i Roma es va resoldre amb un combat entre 3 paladins de cada bàndol. Els Horacis, que eren 3 germans per la banda dels romans, i els Coriacis, que també eren 3 germans per la banda dels albans. Els germans Horacis van guanyar el combat i, per tant, Roma va ser la guanyadora. Es diu que s'havia fet aquest combat per evitar un enfrontament massa cruel, massa cruent entre els 2 exèrcits, però probablement no és així, perquè Alba Longa va ser destruïda i la seva població va ser eliminada o esclavitzada. Déu-n'hi-do com es comportava Roma amb la seva mare. El successor de Tullus va ser Ancus Marci. Mireu el sobrenom, Marci ve de Mart, el déu de la guerra. Penseu, per exemple, en el nostre adjectiu marcial. Doncs sí, també va ser un rei bel·licós, Ancus Marci. Va seguir les conquestes de Tullus Hostili i va conquerir tot el Laci. Se li atribueix també la construcció del primer pont sobre el riu Tíber, que no sabem si és cert, perquè recordeu que potser la paraula Roma significa pont, perquè el naixement de la ciutat estava vinculat a l'existència d'un pont en el riu Tíber que aprofitaven per fer comerç.
En qualsevol cas, al final del regnat dels reis agraris, Roma encara és una ciutat poc conjuntada urbanísticament. Els turons estan poblats entre zones pantanoses i tampoc és una ciutat conjuntada socialment perquè encara hi ha una distinció molt marcada de les tres tribus. Deixeu-me que per acabar aquest capítol us parli d'una institució que neix en aquesta època, el Senat. Roma anava creixent i el rei, que no oblideu que era un ciutadà més, va arribar a un punt que no abastava a tot. I aleshores va fer ús del Senat. El Senat, que devia existir més o menys des del principi de la ciutat, era un consell d'ancians. Senatus ve de senex, que significa ancià. Per què ancians? Bé, per dos motius. El primer és perquè són un exemple de saviesa per l'acumulació d'anys viscuts i també perquè els ancians tenien més temps lliure, ja que no es dedicaven, perquè no podien, a les dures tasques, per exemple, del camp. Al principi, com us dic, el Senat era només un òrgan consultiu, però el rei, com que ja no arribava a controlar-ho tot, va començar a delegar esferes de poder. Deixeu-me que insisteixi en el verb delegar. El Senat no serà el propietari del poder que li delega al rei, només el seu representant. Però clar, arriba un moment que acabes per sentir com a cosa pròpia aquest poder que t'han confiat perquè exerceixis. Això no va representar gaires problemes mentre va existir sintonia entre el rei i el Senat, però més endavant, quan van haver-hi diferències entre, repeteixo, el rei i el Senat, això va comportar problemes importants. I de moment ho deixem aquí.